preparen els personatges que hauran d'interpretar en l'obra un ritmo nuevo. Estan basats en els estereotips i prejudicis de gènere o raça que ells mateixos han patit. Llega y... Hola, què tal? Jo soy Sofía. Mua, mua. Eso de que una mujer se presente dando dos besos són el grup teatral Fricandó, format per 13 persones de més de 60 anys. Ells mateixos s'ocupen de tot el procés de creació artística de l'obra. En aquest cas, tracta de l'arribada d'una noia estrangera a una discoteca dels anys 60 i com reaccionen els personatges davant d'una mentalitat més oberta. El personaje que yo interpreto es de una chica de los años 60 que va al baile. Le gusta bailar, pero va con unas amigas que no la dejan tampoco bailar. Pero ella, de todas maneras, baila. Y, y, y baila con un chico que se llama Alejo y, y él le gusta arrimarse, pero como no está permitido arrimarse, hay que hacer. un, una separació. Jo sóc el cambrer i clar que en seguida pues, em fixo amb, amb l'Argentina que ha arribat, perquè com que té bones curves, pues, eh, sempre me se'n va, has de contar que jo sóc jove i, clar, me se'n va la vista enseguida. M'agrada Bailoteo... El projecte està impulsat pel Servei de Convivència d'Horta Guinardó, adherit a la xarxa Antirumors. Per això, l'obra també convida el públic a participar i opinar al principi, com que estàvem als anys 60, era com, bé, en aquesta època encara es deia coses com com està el ganado, perquè busquen totes el mateix, i eh, quan van presentar l'obra, ells tenien molta por de, del fet que la gent jove no s'identificaria amb això, no? perquè ara això ja no passa. Quan van presentar l'obra i la gent jove, les, les, les dones, les noies que estaven al públic, van veure això i van dir això no és possible, això s'ha de confrontar, etc. Això passa també avui, el grup va fer com, ah, d'acord, sí, que estem fent gènere. L'obra s'interpretarà per últim cop el proper 2 de febrer al Casal de Barri Cantravi. Després, el grup teatral seguirà amb noves propostes per tal de trencar amb els prejudicis i els estereotips socials.